Bon dia. El que faré és compartir la pantalla per veure doncs, bueno, una presentació que he preparat i després com aniré movent dintre del Moodle per crear el tipus de preguntes del que tractarem en aquest webinari, que són tipus de preguntes així de caire numèric, ja sigui directament numèric amb resposta fixada o amb la resposta calculada a través d'alguna fórmula. Vaig a compartir. El primer tipus de preguntes, el més senzill, serien les preguntes numèriques. Les preguntes numèriques són preguntes que tenen un enunciat amb dades fixes, les dades són fixes per a tothom. La resposta és una resposta numèrica, però també fixa, que serà la mateixa per a tothom. Si tothom té les mateixes dades, doncs tothom tindrà la mateixa resposta. Per tant, tots els estudiants tindran el mateix enunciat i el mateix resultat. Això perquè ells puguin practicar dintre dels qüestionaris, dintre de Moodle, doncs va molt bé perquè doncs, bueno, no importa que tots els estudiants tinguin la mateixa resposta. Ara, de cara a un examen, doncs no va gaire bé perquè aleshores si tenim, no ho sé, 50 estudiants fent un examen, tots tindrien el mateix enunciat, tots tindrien el mateix resultat. Però depèn de l'ús que se li vulgui donar, aquest tipus de preguntes doncs, poden ser útils, sobretot ja dic, perquè practiquin els estudiants. Dos exemples podien ser això. Tenim un rectangle de base 3 centímetres i alçada 4 i preguntem quina és la seva àrea. Tots els estudiants tindran com a base 3, com a alçada 4, i si pregunto l'àrea, la resposta serà 3 per 4, 12. Tothom tindrà com a resposta el 12. Un altre senzill. Un rectangle de base 2, alçada 5. Quin és el seu perímetre? Doncs bé, doncs seria 2 i 5, 7, i 7, 14. Doncs el perímetre seria 14 per tots els estudiants. Aquest seria el tipus de pregunta de tipus així numèric més senzill i s'anomena això, preguntes numèriques. Ara, quan en creï alguna, doncs ho veurem. Ara només explico les característiques de cadascuna del tipus de preguntes que comentaré avui. Després tenim les preguntes calculades simples. Aquestes preguntes calculades, quan poso aquí calculades, llavors sí que aquí la resposta es calcula a partir d'una fórmula. L'enunciat tindrà dades variables locals, vull dir que afecten a una pregunta. No posarem números fixos. Aquí veieu l'enunciat d'abans, però ara aquí en comptes de posar base 3 i alçada 4, doncs queda el valor de la base queda com una variable, ara mateix no està determinat, l'alçada tampoc està determinada i la resposta es calcula a partir d'una fórmula que en aquest cas serà doncs, multiplicar el número que cada estudiant tingui aquí pel número que cada estudiant tingui aquí a l'alçada. L'enunciat també té possibilitat de posar-hi fórmules, no només la resposta és la que pot tenir fórmules, sinó aquí, per exemple, l'exemple 3, puc posar fórmules a l'enunciat. Quina és l'arrel quadrada de? Doncs num per num, ell generarà aquesta variable num, i diu, l'ha generat i és un 4, doncs aquí a l'enunciat sortirà un 16. I l'enunciat veurà quina és l'arrel quadrada de 16. I la resposta doncs, serà 4. Per tant, en aquest cas, l'enunciat serà diferent i el resultat serà diferent per a cada estudiant. Bé, no és estrictament cert perquè el que farem és generar un conjunt de valors, per exemple, de base i alçada. Igual generem 20 parelles de valors de base i alçada. Si tenim 30 estudiants, o fins i tot si en tenim 20 o en tenim 15, doncs pot ser que algú se li repeteixi la combinació de base i alçada que té un altre estudiant. Però entre ells
no ho sabran perquè aquest repartiment és totalment aleatori. I el resultat també serà diferent per cada estudiant perquè cadascú, a l'hora de multiplicar el valor de la seva base per la seva alçada, doncs donarà un valor diferent. La interfície per crear aquestes preguntes calculades simples és, l'anomeno jo, interfície senzilla, perquè amb una sola pantalla, que és el que estem acostumats a en el Moodle, amb una sola pantalla de creació de preguntes, doncs ja creem tota aquesta, tota la pregunta aquesta calculada simple. Després hi ha unes que es diuen preguntes calculades, sense que posi simple al darrere. La calculada simple és un subconjunt de les preguntes calculades sense que posi simple. La pregunta calculada, ara ho veurem a sota, té alguna opció més, però jo crec que la gran majoria de vegades amb la calculada simple ja se n'en sortirem per el que volem fer. La interfície per a la pregunta calculada implica ja tres pantalles. Ara veurem aquí a continuació. Les preguntes calculades engloba totes les característiques de les preguntes calculades simples que he comentat abans. I, a més, alguna característica més. L'enunciat pot tenir, abans he dit que a les simples les variables són pròpies de cada pregunta. Aquí pot haver variables comunes que afecten a més d'una pregunta. Com abans, la resposta calculada es dona a partir d'una fórmula, això no canvia. L'enunciat és diferent i el resultat és diferent per a cada estudiant, això no canvia. I la interfície de creació l'anomeno aquí complicada, perquè aquí cal passar per tres pantalles abans de crear la pregunta en si. Llavors, aquí, bàsicament, l'enunciat serà el mateix que abans. Aquí he posat comú, el nom de la variable podem posar el que vulguem. Aquí he posat comú doncs, perquè se sàpiga que aquesta, quan ell generi aquest valor d'aquí, doncs aquest valor el generarà aquí i el pot generar en altres preguntes d'aquella mateixa categoria. Es pot fer servir la parella de valors que vagi creant per aquesta pregunta, es pot fer servir també per altres preguntes, de manera que si a un estudiant li volem preguntar sobre un rectangle, li volem preguntar l'àrea, el perímetre, la diagonal, i que no li canviïn les dades, doncs podem fer servir això de les preguntes calculades amb aquestes variables comunes. També podem fer servir preguntes d'opció múltiple, les típiques preguntes tipus test, que hi hagi opcions on alguna resposta o diverses opcions de resposta estiguin calculades a través d'una fórmula. Aleshores, a l'enunciat hi haurà d'haver dades variables, hi haurà tipus test amb opcions i a les opcions de resposta hi pot haver fórmules, números fixos, text, o sigui, fins ara estàvem acostumats només a tenir números fixos i text a les respostes tipus test, doncs en aquest cas d'opció múltiple calculada també hi pot haver fórmules que treballin amb aquestes dades variables que li sortiran a cada estudiant. I per acabar, comentaré alguna cosa de les preguntes tipus close. Aquesta té enunciat amb dades fixes, no té variables al seu enunciat. Aquesta la característica és que dintre d'una pregunta general close hi ha diverses subpreguntes. I aquestes subpreguntes poden ser de diversos tipus. Poden ser numèriques, poden ser tipus test, pot ser variat. Cada pregunta o subpregunta i la seva corresponent resposta tindrà reservada una caixeta a l'enunciat que doncs, l'estudiant doncs, ha d'anar omplint i tindrà la seva pròpia puntuació. Cada una de les caixetes que jo creï en una pregunta close tindrà la seva pròpia puntuació que jo puc modular. I hi ha una interfície pròpia que facilita anar creant aquestes preguntes tipus close.
Bé, aquestes serien la tipologia de preguntes a les que aniré treballant, aniré comentant avui. El que faré és crear doncs, alguna d'aquestes preguntes. Em veig aquí en aquest espai que ara mateix no l'estem fent servir. I bé, aniré al banc de preguntes. Es va aquí la roda dentada en el mes. I aquí al banc de preguntes doncs, tenim les diverses preguntes. Aquí tinc diverses categories. I aquí tinc, vaig crear una categoria que és crear preguntes del webinari. Doncs que les preguntes d'avui les aniré creant en aquest espai, en aquesta categoria, per no interferir amb altres preguntes que tinc en aquesta assignatura. Bé, estic dintre d'aquesta categoria. Ara vaig a crear una nova pregunta. Les que comentaré avui seria la numèrica, que és aquesta que té, la que primera que faré és la numèrica, que és la que té els números fixos i la resposta fixa per tothom. Després, dintre de la calculada, veieu que hi ha una que posa calculada i dintre, més avall, hi ha una que posa calculada simple. Jo crec que la majoria de vegades amb la calculada simple ja se n'en sortirem, però vaja, també comentaré alguna cosa de la calculada on no posa simple. I després també tindrem les preguntes tipus close. I l'opció múltiple calculada és un altre tipus de pregunta. Ara mateix anem pel primer tipus, que seria la numèrica. Afegeix una pregunta numèrica. Li hem de posar el nom de la pregunta. Doncs aquí posaré numèrica. Títol que vulguem, doncs, rectangle. I aquí faré, calcularé l'àrea. L'entorn en el qual s'ha fet aquest tipus de preguntes és igual que altres tipus de preguntes. I aquí doncs, triaré l'enunciat, que l'hauria de posar aquí. Jo, com ja l'he preparat abans, doncs, el que faig és copiar-m'ho per no haver d'escriure ara durant el webinari. Aquí tenim un rectangle de base 3 i alçada de 4. Doncs quina és la seva àrea? Aquesta és la pregunta que vull generar. El 3 és fixo per tothom, el 4 és fixo per tothom i ara veiem les opcions que hi ha, la puntuació que té aquesta pregunta, per defecte doncs un 1, aquí podem canviar. Això m'ho salto. I aquí tenim les respostes. Aquí hem de posar una resposta numèrica. És obvi. L'àrea és base per alçada amb un rectangle. Tinc que, torno aquí dalt, la base és 3, alçada és 4, doncs 3 per 4, 12. I jo aquí he de posar com a resposta 1, doncs 12. Puc posar error, cert marge d'error, si m'interessa, si fan operacions allò amb decimals, doncs, bueno, posar-li cert marge d'error. A la resposta correcta sempre hi ha d'haver com a mínim una resposta correcta i n'hi pot haver més d'una correcta, com a mínim una. Li he de posar qualificació doncs, del 100% i aquesta resposta doncs, serà la correcta. Puc posar altres opcions, dir, mira, la resposta és 12, però posa-li un marge d'error de 0,01 i aquesta, doncs, bueno, puntula amb un 80%. Si dona 12,01 o 11,99, doncs, bueno, te l'admetré, però te penalitzaré una mica. Que t'apartes una mica més, doncs, la resposta correcta és 12, i aquí 0,05 i aquí doncs, te penalitzaré una mica més si t'apartes una mica més i
aquí podria afegir, posant aquí nombre d'espais en blanc addicionals, podria afegir altres respostes. Hi pot haver més d'una resposta correcta. Imaginem una equació de segon grau que té dues respostes correctes. Aleshores, podria preguntar, digue'm una de les dues respostes correctes. Llavors, aquí em poses una, la qualifiques amb un 100% i l'altra, imagina que hi ha dues respostes, que una és 2 i l'altra és 3. Doncs aquí hi ha 2, la qualifiques amb un 100% i el 3 també el qualifiques amb un 100%. Es podria posar. Es poden tractar les unitats, si algú treballa molt amb les unitats i les considera importants per les seves respostes, es pot considerar dintre d'aquests apartats. O si treballem en centímetres i volem resposta en quilòmetres, el tractament de les unitats se pot fer a través d'aquestes dues opcions. Si està aquesta pregunta dintre d'un qüestionari on hi ha intents múltiples, aquí està com si diguéssim la penalització. Si no contestes bé la primera i contestes a la segona, doncs aquí està la penalització que tindries, que li aniries afegint depenent del nombre d'intents que vagis fent. Bé, anem a veure. Deso els canvis i continuo editant. Més que res perquè aquí em surti la previsualització per veure com ha quedat aquesta pregunta. Ara que m'he donat aquí. Veig que aquí sembla tot correcte i aquí baix, doncs ara ja m'ha sortit això de la previsualització que ens va bé per veure si hem creat bé la pregunta per anar fent proves. Si vaig a previsualització, aquí surt l'enunciat i aquí tenim, aquí ja tinc la resposta correcta d'això perquè estic com a professor, els alumnes no ho volien. Si aquí poso 12, faig envia i acaba, doncs aquesta me la puntua en un 1 sobre 1, o sigui que és totalment correcte. Si és allò que he donat marges d'error, 12,01. Si envio i acaba, doncs me dona aquest 0,80 perquè li he donat un marge, o sigui, li he apuntat amb un 80% sobre 1 si se'n anava més enllà de, o sigui, menys d'una centèsima. Podria tornar a començar i fer la prova amb el 12,04, per exemple. Envia i acaba. I aquí ara m'ho ha puntuat amb un 60%. Si ara em mantenés a 12,06, doncs aquí feia envia i acaba per veure com es comporta la pregunta. Aquesta ja no me la puntua, m'he anat més del 0,05 que he posat com a una de les opcions de resposta que la puntuaria. Bé, doncs aquesta seria una pregunta numèrica. La resposta per tothom és la mateixa, ja que els números són els mateixos per tothom. Podria desar els canvis. I ja m'hauria creat doncs aquesta pregunta. Algun dubte fins ara? Al xat no n'hi ha cap. No sé si... Vale, he fet les numèriques. Ara passo a les calculades simples. Vaig a generar, ara crear una nova pregunta. Que sigui, que primer veiem la calculada i aquesta calculada simple apareix més avall. Doncs bé, hem de marcar, si volem, el tipus més senzill, on tingui variables locals d'aquella pregunta, doncs hem d'anar amb aquesta pregunta calculada simple. Aquí posaré el títol, com sempre, aquest entorn no canvia, rectangle, àrea, el text de la pregunta, aquest text de la pregunta sí que ara, calculada simple, doncs el tinc aquí. Tenim un rectangle, ara el comento. Copio. I ara aquí tinc variables. El model li diu comodins. Ha d'estar entre claus i aquí podem posar el nom que vulguem. Tenim un rectangle de base, tenim aquesta variable i alçada tenim
altra variable. No posem cap número concret, posem noms de variables, el nom que vosaltres vulgueu. No sé quina limitació hi ha, però vaja, per posar noms senzills no hi ha problema. I fins i tot la C trencada crec que també l'admet aquí dintre. Llavors es demana quina és la seva àrea, o nosaltres demanem quina és la seva àrea. A continuació tenim la puntuació, igual que abans, la retroacció, i aquí ens demana canviar l'entorn. Ara, quina és la resposta? Fórmula 1 de resposta. I aquí ja no posarem un número fix, sinó que posarem la fórmula que fa el càlcul a partir de les variables de l'enunciat. Fixeu-vos que aquí posa un igual. Nosaltres aquí no hem de posar cap igual. Aquí posem la resposta en base a les dues variables que apareixen a l'enunciat. Han d'aparèixer l'enunciat, si no faria el càlcul. Doncs aquí tinc base per altura, és la fórmula de la resposta ja que estic calculant l'àrea. Aquí, qualificació, a la gent que em calculi l'àrea doncs, multiplicant la base per l'alçada, doncs, qualificaré doncs, que està correcta. Aquí està integrat també el de la tolerància, el marge d'error que li donem a la resposta. Veieu aquí el tipus de tolerància, pot ser, si ho desplego, pot ser relativa o nominal. Relativa seria, si deixo això d'aquí, seria un 1% del valor de la resposta, admetria com a marge d'error, com a tolerància, com a resposta correcta. Si li dic nominal, doncs el que admetré és una centèsima amb un o avall sobre la resposta correcta. Si li poso aquí un 0, doncs vol dir que o em dones la resposta correcta o tal qual, o si no te la puntuo, o puc afegir espais i dir, mira, doncs qui me contesti igual que he fet abans, amb una centèsima amb un o avall, doncs qualificarem un 80%. Aquí tenim llibertat per fer donar puntuacions segons em sembli. I la resposta, doncs el format de visualització, doncs, amb dos decimals. Aquí puc desplegar i posar el nombre de decimals que jo vulgui i el format, doncs, o dos decimals o dos dígits significatius, qui vulgui la resposta estigui en dígits significatius, doncs pot triar aquí el format de visualització de la resposta. Jo generalment doncs, poso, per exemple, dos decimals. També tenim les caixetes del tractament de les unitats i les unitats, els intents múltiples, i aquí el que canvia és això, cerca els comodins a les fórmules de les respostes correctes. La resposta correcta, jo tenia que és base per alçada, doncs ell vindrà aquí, dic, a veure quines variables m'ha posat aquí la resposta. Ara mateix, ell mateix no ha detectat res, encara no li he dit que busqui res. Llavors, he de venir aquí, dic, cerca els comodins, me torna aquí dalt, torna el nom de la pregunta, el text, vaig baixant i ara sí que ha sortit una cosa nova que es genera conjunts nous de valors dels comodins, de les variables i mostra si tu vols veure quins t'ha generat. Una cosa és que el generi i l'altra que te'ls mostri. Bé, però abans de generar, jo li he de dir com els ha de generar, on els ha de generar. Aquesta base per alçada, la base, entre quins números se pot moure, l'alçada, entre quins números se pot moure. Llavors, està així com amagat o no es veu clarament, però s'ha de venir aquí a paràmetres dels comodins emprats per a generar els valors. Clico aquí, paràmetres dels comodins, i ara sí que veig ell que ha detectat la variable base, el comodí base, i la variable altura. I ara aquí em demana entre quins valors genera els valors de la base i amb quants decimals i per alçada el mateix. Doncs jo li puc posar aquí el mínim. Aquí, per exemple, no té sentit una base negativa. Si tingués sentit una base negativa, doncs aquí podria començar amb el menys 10, amb el menys 15, amb el que jo volgués. Aquí, doncs, bueno, vull treballar, ja m'està bé entre 8 i 10, doncs ja m'està bé. Que vull treballar entre 15 i 45, doncs aquí poso el mínim i aquí poso el màxim de cadascuna de les variables. I això del nombre de decimals, si jo li posés 0, per exemple,
Jo desplego, dic, poso 0. Ell generarà aquí que surti l'1, el 2, el 3, així fins al 10. I aquests seran els que generarà per la base. Generarà aleatòriament. Si jo aquí li poso un 1, doncs ell generarà, pot generar l'1,0, 1,1, 1,2, 1,3, 1,4 i així fins a 10 amb 0. Si li poso dos decimals, doncs generarà o pot generar l'1,0, 0, 1,0, 1, 1,0, 2. És depenent del nombre, ja dic, de decimals, doncs ell serà més fi a l'hora de generar números aleatoris o menys fi. Generalment amb un decimal o cap decimal o dos decimals ja seran, sortirem la gran majoria de vegades. Deixo un decimal. I la generació serà diferent per la base i l'alçada, encara que els paràmetres siguin els mateixos. Aquí igualment genera el 3,4 i aquí el 5,8. No coincidirà. No té per què coincidir. Vaja, igual per causes aleatòries pot coincidir la base i l'alçada, però generalment no coincidirà. Bé, ja veig què és el que generarà, entre quin mínim i quin màxim i el nombre de decimals. I aquí li puc dir generem, jo què sé, 20 conjunts de dades. Doncs ell generarà 20 parelles. Ja que tinc dues variables, no és que em generi 20 bases i 20 alçades per la seva banda de manera independent i després faci un creuament. No, ell el que genera són 20 parelles de bases i alçades. Fa i genera. Quan li he dit que generi, doncs, bueno, ell ho ha generat. Torno aquí baix. Jo no veig res. I aquí a mostra dic, bueno, vull veure algun. Bueno, ensenya'm, jo què sé, ensenya'm en 5. No cal que m'ensenyis els 20. Ensenya'm en 5. Aquí faig mostra. Cada vegada que faig alguna cosa, ell torna cap a dalt. Jo torno cap a baix. Li dic que m'amostri 5 i no m'amostra res, perquè he d'anar aquí a valors dels comodins. Una vegada ho he generat i li dic que em mostri 5, ara sí, vaig als valors dels comodins, són de les variables, i ell m'ha generat, fixeu-vos que comença pel conjunt 20, jo he generat 20 conjunts de valors, 20 parelles, comença, li dic que em mostri 5, ell comença pel 20, 19, 18, 17 i 16, i aquests serien els últims 1,8 i 7,4, i ell fa la multiplicació i aquesta és la resposta correcta. No li he donat marges d'error, per tant, aquesta seria la resposta considerada com a correcta. Si li hagués donat algun marge d'error, doncs aquí sortiria entre quins valors dono la resposta com a correcta. I aquí està per a cadascun d'aquests 5 conjunts de valors. Jo puc mostrar 10, ell sempre comença mostrant des de l'últim conjunt de valors que tingui. Aquí, si vaig a mostren més, pico i ara m'ensenya aquest entorn ha canviat respecte a altres versions, 4,5, 6,5... Vale. Doncs aquí hi ha, fixeu-vos, pel conjunt número 20 hi ha 1,8 de base, 7,4 d'alçada. Després 4,5 de base, 6,5 d'alçada. Doncs aquest és 1,8, 7,4, 4,5, 6,5, 6,2, 2,1... Aquí, això seria del conjunt 20, aquest seria del conjunt 19, aquest seria del 18, 17 i 16. Això és el que ell ha generat. Si jo ara li digués, escolta, genera'm en 10 i mostren 5, ara ell el que em fa és, en principi, ara aniré aquí baix, encara no m'ho mostra, encara té el d'abans, 20, 19, 18. Me'n vaig a valors dels comodins. Bueno, ho actualitza els valors dels comodins.
Això igual ha canviat respecte a l'última versió, vaig a comprovar. Sí, no sé què m'ha fet ara. Teòricament, altres vegades el que em feia era m'aixecava, algú ja existia, i començava a mostrar-me 10, 9, 8. Aleshores, no sé si això ara ha canviat. Però al final sempre genereu el que vulgueu. Generem, vaig a generar-ne ara 30. I que me'n mostri... Ara veieu, conjunt 30. Ha generat, com sempre comença mostrant el conjunt més alt que té, jo ja sé que ara té 30 parelles de conjunts de dades i aquí doncs tenim la resposta. Aquest marge que surt aquí és, suposo que per problema internament al model, doncs deu treballar amb unes xifres concretes. Aquí sí que li dóna exacte i aquí és 80 amb 83, 9, 9, 9, 9, que és 80 amb 84. Podria fins i tot, dic, veure, és que jo vull que aquí me generi, jo forçar que això sigui el 8 amb 2 o el 7 amb 1. Si jo actualitzo, doncs aquell 7 amb 1 doncs ho ha agafat i jo he forçat que aquesta parella del conjunt 30, doncs el primer número sigui un 7 amb 1. Puc forçar si a mi m'interessés alguna combinació en concret, doncs que surti algun número. Bé, aquest és l'entorn de les preguntes calculades simples amb una sola pantalla. Acabem. Deso els canvis i continuo editant per tal, doncs, de que jo ara vegi aquí al final el de la previsualització. A veure com ho genera això. Previsualitzo. I aquí tenim un rectangle 4,7, 6,4. Aquest és un dels 30 parelles de valors. Quina és la seva àrea? Jo aquí, com a professor, doncs puc fer trampa i veig que la resposta correcta és 30 en 0,8. Això els alumnes no ho veuran. Si jo aquí posés 30, jo hi acaba, doncs aquí em diu puntuació 0 sobre 1. Si jo hagués posat aquí 30 en 0,8, envia i acaba, doncs aquí em sortiria ara doncs, que això és correcte. Fixeu-vos que és 4,7 i 6,4. Si torno a començar, me torna a sortir 4,7, 6,4. Si estic aquí dintre, sembla que no m'estigui canviant els valors. El que he de fer perquè me'n surtin altres és tanco i torno a fer previsualització. Ara em sortirà una altra parella, espero. 4,2 i 5,4. Ja no surt el 4,7. Aleshores, ell... Doncs, això és el que li sortirà a cada alumne. Cada alumne veurà aquí una parella diferent i les respostes doncs, seran diferents per a cada alumne. En aquest cas és 22 en 68. Clar, si en genero 30 i tinc, ja dic, 50 alumnes, doncs clar que sortiran parelles repetides, però vaja... Ells no sabran qui té la seva parella de dades. Tinc alguna cosa més. Bé, això és el més important que tenia pensat de les calculades simples. Ara podria deixar els canvis. I ja m'ha creat aquesta pregunta i ja em surt aquí a la llista de preguntes. Sé que crear la numèrica, ara la calculada simple. Algun comentari o dubte? Josep Maria, mira, havia sortit el dubte perquè per la pantalla es veien comes, punts. A veure quan hem d'utilitzar la coma o el punt, o sigui, pels decimals. Sí. Veig que va canviant. He fet una cosa aquí, la numèrica, per veure si l'agafava bé o no. Quan he fet la pregunta aquesta fixa,
he posat aquí marge d'error, l'he fet expressament en coma, perquè altres vegades no ho agafava això en coma. No ara, ara ho agafa. Ara ho he agafat, sí. Si, bàsicament, si ho tenim en català o castellà, el separador decimal és la coma, inclús per les respostes dels alumnes. Si això ho tinguéssim en anglès, el separador decimal és el punt. O sigui, quan un alumne contesti una pregunta i tingui el seu entorn en anglès, hauria de contestar en punt. Si ho té en català o en castellà, hauria de ser en coma. Vull provar una cosa, a veure si ara poso aquí punt. Jo crec que aquí, en aquest entorn, pot agafar les dues. Però després, quan contestin, no. Correcte, correcte. Sí? Mira, poso al xat un enllaç d'una petita explicació que tenim a la wiki d'ajuda del suport al campus virtual. Vale, això té relació, no, el model parla de localització, no? De quina localització, de quin idioma tenim carregat. Llavors, la interfície del professor no és tan important el que entris, perquè ell ja guarda que allò és un decimal, sigui punt o sigui coma, però a l'hora de respondre a l'estudiant sí que és important l'idioma que té carregat. Val? Ara t'ensenyaré un qüestionari on contestaré expressament amb punt, una resposta numèrica, i veurem el missatge que em dona el Moodle. Ara he canviat allí punts per comes quan he creat la pregunta, i ara si poso 12,01 en viu, ell ho entén, o sigui, quan jo he creat la pregunta, l'he posat 0.01, o sigui, quan jo creo la pregunta, fer servir la coma o el punt. Ara, quan un torna a començar, si ara li... Ell li ha posat coma com a resposta, si ara li poso punt, envia i acaba, també me l'agafa bé. Cuidado, estic a la previsualització, d'acord? Estic a la previsualització com a professor. M'ha agafat tant coma com per com punt. Però, si ara vaig amb un qüestionari que he preparat amb preguntes numèriques independents. Ja espero. Va. I aquí li poso, jo ho tinc en català, eh? Si li poso aquí 12.01, aquí la seva diagonal, això és 5, 5,01, i això és el perímetre, que serien 14, i aquesta li poso 14.01. La primera l'he posat en punt, la segona l'he posat en coma i la tercera l'he posat en punt. Acaba l'intent, té tres preguntes aquest qüestionari, numèriques. Veieu que aquí, abans de fer envieu tot i acaba, aquí em diu la pregunta 1, la 2, resposta desada. Ell ha entès, doncs, l'he posat el separador decimal a la coma i ell ha entès, doncs, que... Ho ha entès com a número, aquella resposta. En canvi, la 1 i la 3, que l'he posat com a separador decimal al punt, jo tinc això en català, diu resposta no vàlida o incompleta. No entén que allò sigui un número. Doncs els alumnes s'haurien de fixar en això i tornar a l'intent, que no passa res, encara no han acabat, torna a l'intent i aquí me surt un missatge. Quan jo li he posat aquí punt, aquí diu introduir una resposta sense utilitzar el separador de milers. Quan jo tinc el Moodle en català i li poso un punt com a separador decimal, ell es pensa que això és el separador de milers, no el separador decimal. Llavors, puc venir aquí tranquil·lament, li canvio la coma pel punt. No diu ni que està bé ni que està malament. Almenys te dona aquell avís, pots tornar enrere i rectificar-ho. Ara, si ho hagués enviat, sí que ja et diria, escolta, jo no tinc entès la resposta i te la conto malament. Aquí li posaria la coma, aquí ja li havia posat la coma, ja ho ha entès bé, i aquí una altra vegada li he posat un punt, i aquí, doncs ara, fixem-vos que la previsualització que he fet sí que m'admet punts i comes, però quan contesti un alumne, si ho té en català o castellà, això ha de posar la resposta, el separador decimal és la coma. Si ara faig una altra vegada, acaba l'intent, doncs ara sí que ha entès, no diu si està bé o no, però ha entès que hi ha números a les respostes i per tant, doncs, ja les valorarà si estan bé o no estan bé. Però almenys ja ha entès que hi ha números. Un comentari volia fer, Josep Maria, si puc. Sí.
Mira, sí, sí. Si ara haguéssim fet el mateix en anglès, clar, ens hagués passat el mateix, val? Però al revés. Hauríem d'haver posat com a separador de decimals el punt en lloc de la coma. Vale? Llavors, si tenim assignatures i fem servir aquests tipus de preguntes numèriques, etc, i tenim alguna assignatura on tinguem estudiants matriculats que la llengua seva vehicular, materna, etc, sigui l'anglès o sigui una llengua diferent, amb l'enllaç que us he passat de l'ajuda, hi ha un enllaç de la Wikipedia amb tots els països que utilitzen coma i amb tots els països que utilitzen punt. Vale? Però si tinguéssim aquest tipus de diversitat, una solució a nivell d'assignatura o d'aula virtual és forçar l'idioma. O sigui, podem anar als paràmetres d'una aula virtual, estadística aplicada, per exemple, i dir que tot alumne que entri, tot el contingut que visualitzi, qüestionari inclòs, ho visualitzarà en un idioma en concret. Vale? En aquest cas, forçaríem el català o forçaríem l'anglès, vale? El que més ens convingui. El que és important és avisar els alumnes. Heu de contestar sempre i fer servir de separador de decimals un o l'altre. Exacte. Aquí els paràmetres podem... Sí, aquí dintre podríem forçar l'idioma. Sobretot si hi ha assignatures on tinguem... on sigui probable que hi hagi estudiants on facin servir l'anglès, per exemple. Aquí aparença... Exacte, aquí tenim... Imposa idioma, no imposis, doncs aquí podries imposar l'alemany. Clar, exacte. Perquè si no imposem, clar, cada estudiant entrarà amb el seu idioma, amb l'idioma que vulgui, i ens podríem trobar amb la situació de que haguéssim de respondre un qüestionari i que, bueno, que estiguin en anglès i no posin el punt com a separador de decimal, sinó que posin la coma. Bueno, era l'aclariment que volia. De totes maneres, ja dic, quan desin el qüestionari, que mirin si hi ha cap errada i llavors la poden rectificar abans d'enviar-ho. Molt bé. Això serien les preguntes calculades simples, que per mi potser és el que més utilitat té. Després vindrien les preguntes... per cert, una cosa que m'he deixat, o si no, ho faré ara amb les preguntes calculades. Preguntes calculades, l'única diferència és que pot haver-hi variables comunes a diverses preguntes. Si vaig aquí a preguntes, me'n vaig amb aquesta categoria de les preguntes webinari. Ara crearé una nova pregunta que serà de tipus calculada. Afegeix. Una cosa que volia comentar, això també surt a qualsevol tipus de pregunta. S'està afegint una pregunta calculada. Aquí hi ha l'ajuda de la pregunta calculada o de la pregunta que estigui creant, en aquest cas la calculada. Si vaig a l'ajuda, dona una petita explicació en català i si vaig a més ajuda, aquí se'n va a una pàgina web d'ajuda d'aquest tipus de preguntes. Això està per totes les preguntes. Aquesta és la particular de les preguntes tipus calculades. D'aquesta m'interessava anar al final perquè és quines funcions puc fer servir per posar la fórmula aquí a la resposta. Aquí hi ha doncs, diverses explicacions i tal, i aquí diu les funcions disponibles. No n'hi ha gaires, la veritat, no n'hi ha gaires. Hi ha les operadors aritmètics, sumar, restar, multiplicar i dividir, i després doncs, aquestes funcions d'aquí. N'hi ha unes quantes que són trigonomètriques, l'arcosinus, la inversa del cosinus hiperbòlic, les que no són trigonomètriques és el valor absolut, arrodonir, exponencial, fer elevat a alguna potència. Elevar és la funció... On està? Ha canviat? El pou. Aquesta és elevar, jo què sé, 3 elevat a 8. Doncs posaríem pou, obrir parèntesis, la base seria 3, elevat, o la base seria una variable que estigués a l'enunciat, coma, i després o una variable o un número que vulgués que sigui l'exponent. Uh,
El pi és l'única constant. Pi, obrir parèntesis, tancar parèntesis, si es necessita, jo què sé, per calcular l'àrea d'un cercle, doncs pi r quadrat. Doncs com poso pi? He de començar a posar 3,14, no, poses pi, obres i tanques parèntesis i després multipliques per el valor del radi elevat al quadrat o fent servir variables. Ja dic, no n'hi ha... L'arrel quadrada, SQRT, és l'arrel quadrada, també s'obre parèntesis i es posa de què vol fer l'arrel quadrada. El logaritme també està en base 10, el logaritme neperià. Doncs aquestes són les funcions que té, tant a les calculades com a les calculades simples. Aquestes funcions poden aparèixer doncs, a la fórmula per trobar la resposta. La fórmula ha de ser una sola línia. No podem posar un programa doncs, que faci diversos càlculs com a resposta. Ha de ser que la resposta es pugui posar en una sola línia. Pot ser més o menys llarga, no sé quina és ara la llargada màxima de la fórmula, però que posi només una sola línia a la fórmula, a la solució, aquí, a la resposta. Bé, ara estic dintre de calculada. No calculada simple. Aquí ara posaré una de les calculades simple, no, una calculada. Tenim el mateix que abans, anunciat. Títol, això seria una calculada, segueixo amb el rectangle i aquesta tornaria a ser l'àrea. El mateix que abans, tenim un rectangle de base, per molt que jo hagi posat aquí comú, jo puc posar aquí un nom que vulgui, no vol dir que ja sigui compartits. Al tant, quan jo generi, ara generaré comodins compartits, és dintre de la categoria on estigui, o sigui, dintre d'aquesta categoria. Si tinc subcategories dintre d'aquí, no ho comparteixen ni amb les subcategories ni, per suposat, amb altres categories. Però és que ni amb les subcategories que pugui crear aquí es comparteixen els comodins que jo vulgui compartir. Només és dintre de la categoria. Això és el mateix que abans, quina és la seva àrea, la puntuació, la fórmula de la resposta, doncs, en aquest cas, doncs, la base per l'alçada. En aquest cas li dic comú, perquè després ho faré servir com a comú per distingir, aquest seria el 100%. Aquí, el mateix a les tolerències, aquí apareix una més, que és el tipus d'error, tipus geomètric. Qui ho necessiti, que sàpiga que quan està en una calculada, doncs pot fer servir el marge d'error, agafar-lo com a relatiu, nominal o fins i tot geomètric. Bueno, en principi, hi poso 0. Podria posar el que volgués, això continua igual que abans. Podria posar altres respostes, posant decimals, marge d'error i anar descomptant. Això queda igual que abans. I fixeu-vos que aquí no apareix allò de diguem, els comodins, les variables que tens anunciat, sinó que aquí directament ja diu des dels canvis i continua editant. La primera part és igual que abans i aquí dic, doncs, vale, doncs, si no tinc més opció, doncs des dels canvis i continua editant. I el que fa és passar-me a veure què m'ha fet. Nombre d'espais, des dels canvis, no tira endavant. Si jo no des dels canvis, a veure, ara. Vale, havia d'haver anat a des de... Sí, perdó, si és, i continuo editant, me quedo allà on estava. Si deso els canvis, m'havia equivocat jo, si deso els canvis, no és que s'hagi acabat la pregunta, passo a una segona pantalla. Aquí sí que en surt clarament pàgina següent, però allí no. He de desar els canvis i aquí és on li dic aquestes variables que jo he posat a l'enunciat, si seran, tinc dues opcions,
que posi aquí el mateix conjunt de dades privat que abans, això és que sigui variable local d'aquella pregunta. Ho he posat així, no acabo d'entendre, perquè m'ha despistat bastant aquesta frase, però jo anant fent proves, això vol dir que sigui variable local d'aquella pregunta. Si vull que aquella variable estigui compartida per més d'una pregunta, li he de dir que això vagi a un conjunt de dades compartit. I l'altre, doncs, puc fer una combinació que vulgui. Però ara que volia explicar la gràcia de les preguntes calculades és que puguin compartir variables entre diverses preguntes, doncs ho poso, doncs això, que es comparteixi aquestes variables, no només per la pregunta de l'àrea, sinó que si després creo una pregunta que sigui el perímetre, doncs que aquestes variables doncs les tingui també a disposició per les altres preguntes. I aquí també hi pot haver comodins possibles presents només a l'enunciat, que no apareguin a la resposta, allò que a vegades hem de posar més dades a l'enunciat dels necessaris, doncs, bueno, no intervenen en la resposta, però doncs, igual també s'han de generar. Aquí les dues variables que jo he generat, que jo he posat a l'enunciat, apareixen a la resposta. I aquí, el que cal sincronitzar les dades amb altres preguntes d'un qüestionari, quan jo afegeixi diverses preguntes calculades en un qüestionari, per tal de que realment es comparteixin aquelles dades, he de sincronitzar. Si no les sincronitzo, és com si les hagués creat cadascuna per la seva pregunta. Si les sincronitzo, el mateix conjunt de dades pot servir per a diverses preguntes. Tinc un rectangle, ara pregunto l'àrea, ara pregunto el perímetre, ara pregunto la diagonal. Llavors, si ho vull fer així, les he de sincronitzar. Vaig a la pàgina següent i aquí em diu, vale, comodins compartits, variables compartides d'aquesta categoria. Ara mateix no n'has generat cap, tens dues variables, no has generat res. Fixeu-vos que això és semblant a lo d'abans, com les genero, mínim, màxim, número de decimals. Aquí apareix una coseta més, uniforme o loc uniforme, generalment és uniforme. Doncs que em generi de manera uniforme dintre d'aquest interval amb el nombre de decimals que jo li digui. I ara aquí li dic... això d'aquí no he entès mai per què serveix, la veritat. I ara el que faré és generar, actualitzar els paràmetres... Això es queda així, paràmetres, mostren aquí. Afegeix quants elements, allò de genera, doncs ara apareix aquí baix, afegeix quants conjunts de dades, quantes parelles de dades, 20, 30, els que sigui, doncs 20, s'afegeix. I aquí que me'n generi, doncs ara ja tinc aquí 20 parelles de dades. No és que tingui 20 bases i 20 alçades, com abans he dit, de manera independent i després es creuin entre ells, sinó que tinc 20 parelles de dades. Aquesta és la primera parella de dades, 9,8 i 8,8. Puc mostrar més. Escolta, mostra-me'n aquí ara mateix, m'està ensenyant el conjunt 20, l'últim que he generat, 3,2 i 9,2. Escolta, ensenya'm en 5. Doncs ensenya'm en 5. Per pantalla. Doncs aquí tinc el 20, el 19, el 18, 17, 16 i aquí tinc les parelles que ell ha creat. I ja estaria generada la pregunta. La gràcia fins ara no té cap mena de gràcia perquè només he generat una pregunta. Si ara deso els canvis, ara sí que ha creat la pregunta, està aquí, calculada rectangle d'àrea. Si ara creo una nova pregunta, que sigui també calculada, afegeix, està afegint, no, ell diu, vale, estàs aquí dintre, ja tens comodins compartits, ja tens variables compartides, ja tens 20 dades aquí. Que sàpigues que tens aquests noms. Vale. Doncs ara posaré calculada, rectangle, perímetre. D'aquí agafo aquesta d'aquí.
que torno a fer servir, aquí sí, el nom de les variables ha de ser el mateix que abans. El nom de les variables el mateix que abans. La fórmula per fer el càlcul, doncs, bueno, és dues vegades la base per l'alçada, el perímetre. Qualificació al 100%. Li poso un 0,01 de marge, si vull posar-li. I aquí, des dels canvis i continuo editant, no canvio de pantalla. Això me serveix per comprovar que no hi hagi cap errada. Quan desi els canvis, me diu passem a la següent pantalla. Diu, com ho he compartit, tens 20 valors. Ah, vale, doncs saps què? Aquesta variable, li dic base comú, doncs que comparteixi valors amb l'altre de l'àrea. I aquí, doncs també sincronitza-les per tal que hi hagi els mateixos valors. Pàgina següent. I aquí, doncs, els valors que ja té generats. Aquí, això és el mateix que havia generat abans, el 3,2, 9,2. I bé, doncs, tinc el mateix conjunt que abans. Si deso els canvis, doncs, ja he creat aquí una nova pregunta calculada, que és el perímetre. Si ara, Agnès, ja he preparat un qüestionari, sempre me passo de temps, doncs. Numèriques, preguntes calculades, variables globals. Aquí li he dit variables globals. La de l'àrea del perímetre, veieu que aquí 7,3, 8,7, i aquí 7,3 i 8,7 tenen el mateix conjunt de dades. Si comença una altra periodització que ha entrat un altre estudiant, doncs també tindrà 6,1, 7,4, 6,1, 7,4. Hi pot haver altres preguntes, eh? Ara un cercle de radi no sé quant. Vale, però aquesta pregunta del cercle, doncs, bueno, és independent del rectangle. Les dues del rectangle tenen el mateix conjunt de dades i així l'alumne, doncs, té les mateixes dades pel seu rectangle per fer els diversos càlculs. Vale. I com sempre, doncs m'he passat de temps. Comento breument les preguntes. Això bàsicament és jugar-hi. Crea una nova pregunta que sigui opció múltiple calculada, que és tipus test. Calculada. Aquí posaríem el test de la pregunta i aquí, si us hi fixeu, aquí tinc les respostes, l'opció 1, opció 2, opció 3, puc afegir opcions i aquí, si una de les respostes és calculada, jo puc tenir aquí l'enunciat, a veure si n'he preparat alguna, que crec que sí, opció múltiple calculada. Tinc donat el rectangle de base B i alçada altura. Quina és la seva àrea? Llavors, una de les opcions que sigui aquesta d'aquí. Aquí sí que he de posar la resposta, l'he de posar així. Ara, entre claus, començar amb un igual i ara la fórmula que calcula la resposta. L'igual no està aquí, perquè ell aquí podem posar-li ara, si vull posar-li, doncs no ho sé, doncs poso no ho sé. Si vull posar-li un número fixo, li poso un número fixe. Aleshores, aquí puc barrejar respostes que siguin allò calculades o respostes amb text o amb un nombre fix. Aleshores, aquí, a l'hora de posar les opcions, una ha de ser la correcta i les altres, doncs, si no ho saps, doncs, això t'ho apunto amb un 0
o amb cap, que ve a ser el mateix, i si contestes un 12, doncs t'ho conto com a negatiu i tot. Te descompto si contestes això i podria posar les opcions que vulgués. Una vegada se sap fer una calculada simple, a partir d'aquí és bastant, bastant immediat. L'altre, els entorns. I ara aquí desharia els canvis. I bueno, aquí hauria de posar allò del conjunt de dades privats. Si és privat, doncs no cal sincronitzar-ho amb res perquè és privat d'aquella pregunta, és particular d'aquella pregunta a qui doncs, ell genera, els que sigui, generen 20 per aquesta pregunta i des dels canvis i previsualitza, ho podria fer aquí. Jo he fet la previsualització ja, però la puc fer aquí. Previsualització i aquí doncs veuria doncs, quines són les opcions. Aquesta d'aquí al mig és la correcta i és la que té la resposta allò calculada a través d'una fórmula. Sí, acaba, aquesta seria la correcta. Si marqués el 12, doncs aquí em diria que és incorrecta. I a més puntuada negativament. I l'última tipus de pregunta, les preguntes clous. Les preguntes clous tenen, perquè veieu, tenen aquesta pinta d'aquí. Això és un enunciat, tot això és enunciat, tot això és enunciat. L'únic que dintre de l'enunciat, doncs hi ha, a la pregunta clau podem posar qüestions, doncs hi hauria una opció d'una llista desplegable. Doncs, i aquí posar les opcions, aquí posat correcte i incorrecte, però els alumnes només veuran doncs això, opció 1, 2, 3, el que vulgueu. També es poden posar les opcions en columna, també hi pot haver respostes numèriques, quan és 2 més 3, i llavors aquí 5, aquí ja, i aquí contesto en blanc, envia i acaba, i ell te dirà aquesta és incorrecta, aquesta és correcta i aquesta és correcta. Aleshores, com s'ha generat això? Doncs, bueno, he triat pregunta clous, després ensenyaré, pregunta clous, aquí té la resposta incrustada, aquí té l'ajuda, s'ha de posar el títol, i aquí, aquestes opcions d'aquí, és una codificació que surt, però que no cal que jo m'aprengui la codificació, sinó que quan jo estic aquí creant una pregunta clous, si vinc aquí, els botons avançats, aquí hi ha el que s'anomena l'editor de preguntes clous. I aquí dic, ah, doncs mira, aquí ara posa'm una pregunta de tipus numèric. Afegeix. I aquí li poses tu la resposta, li poses la tolerància, li poses la puntuació per defecte. Igual dintre, aquí per exemple, hi havia com a 3 subpreguntes. Igual amb una t'interessa que valgui el doble que l'altra i aquí li dic, doncs mira, que aquesta valgui 2 i l'altra que valgui 1 i aquí tu li pots posar bueno, doncs que la resposta sigui 8 i aquesta que sigui el 100% i aquí ell ho ha codificat així. Tu podries dir-li, no, aquesta val 1, aquesta val 1, aquesta val 1 i aquesta val 2. Aquesta val el doble que totes les altres. El total són 1, 2, 3, 4, 5 el total d'aquesta pregunta. I es reparteix, doncs, 1, 1, 1 i aquesta val el doble que les altres. I això ho podeu canviar, ja sigui perquè esteu aquí dintre i això ho canvieu aquí dintre o fins i tot, una vegada teniu el codi, saps què? Això d'aquí, aquesta que també valgui, vale, el triple que les altres. Doncs ara aquesta valdria el triple. Puc, amb això de l'editor, puc jugar i dir, doncs mira, ara posa'm una tipus test. Aquí, quan marco una, aquí m'explica breument en què consisteix cadascuna d'aquestes opcions. Aquí el tipus test, i doncs, la resposta seria opció A.
No permet preguntes, de moment no permet preguntes calculades, o sigui, no permet que aquí posi una fórmula. Aquesta val el 100%, l'opció B, aquesta que valgui, doncs descomptaré, ara que he vist que ja ho han arreglat, doncs descompto una tercera part del que valgui la pregunta, l'opció C, o que sigui el nou C, doncs que aquesta compti com incorrecta, que serà com valorar-ho amb un 0, i llavors aquí al mig t'ha creat aquest codi que jo l'he creat visualment. Codifica i verifica el text de la pregunta per si hi hagués cap errada, des els canvis i continua editant, i ara aquí puc previsualitzar, i ara que veuria un alumne? Un alumne veuria això. Això, el de l'opció A, B, i no ho sé, les altres que hi havia, és qüestió d'anar jugant. Llavors, es poden posar dintre d'un qüestionari. Cuidado amb les preguntes tipus claus, perquè si aquesta pregunta val 3 punts, aquesta val 1 i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En total val 8. Si jo incloc aquesta pregunta en un qüestionari, aquesta valdrà 8. Llavors s'hauria de canviar la ponderació d'aquesta pregunta. Això i és l'últim que comentaré. A banda doncs, de les preguntes que tingueu. Si jo aquí, per exemple, vinc aquí, si jo estic, he dit el qüestionari, si jo estic afegint preguntes en un qüestionari, sapigueu que aquí, doncs, per defecte surt que valgui 1, però una pregunta close, si el total de les puntuacions de totes les subpreguntes és 8, aquí sortirà 8. Llavors, si dic, no, jo vull que aquesta pregunta close valgui el mateix que les altres, doncs hauria de canviar aquí i, en comptes d'un 8, posar-li un 1 o el que jo consideraria. Aquí, per exemple, hi ha les preguntes del rectangle, aquesta és l'àrea, la diagonal i el perímetre. Home, la diagonal costa més de calcular que no pas l'àrea i el perímetre. Doncs mira, aquesta la pondero amb un 1, aquesta amb un 1 i aquesta, que costa més, que pondria el doble que les altres. Però això ja són com a preguntes individuals dintre d'un qüestionari. Ja dic, i si ara afegeixo una pregunta close, ho faig, afegeix una pregunta davant de preguntes, dintre de aquesta del 8, no, perdó, dintre de preguntes close, aquesta que acabo de generar, dic, afegeix aquesta pregunta en aquest qüestionari, la poso, i ell aquí apareix amb un 8. És el que he dit abans. Jo vaig sumant totes les puntuacions de totes les subpreguntes i aquí apareix amb un 8. Home, és que, vaja, no vull que compti 8 vegades més que qualsevol de les altres. Vull que compti el mateix que les altres. Doncs ho edito. Vull que compti el mateix. Doncs un 1. Vull que compti, home, doncs sí que és una mica més complicada. 3 vegades més. Doncs 3 vegades més. Després, la repartició interna dintre de la clau ja es fa de manera, com ho he fet aquí dintre, ja es faria de manera que, doncs, aquesta valgui 3 vegades més que aquesta, però que al final el total no sigui 8, sinó que reparteixi doncs, entre 3 o entre el que jo considero. Vale. Com sempre, passo de temps. No sé si teniu dubtes. No. Et passes poc, et passes poc. Hem començat ahir 5, són i 13, només et passes 8 minuts, no? Si no m'equivoco. Bueno, i per què retallo? Que si em llegissis una altra hora jo podria estar una altra hora tranquil·lament. I segur que seria tot molt, o sigui, superinteressant. També veiem l'evolució del Moodle, no? Perquè del webinari de l'any passat ara hi ha alguna petita novetat, no? Sí, abans donava un error, això donava una pregunta clau si descomptaves en decimals, però sí, mira, petites modificacions ja. Bueno, i a l'inici de tot, de fa, l'altre dia li deia a Andreu, quan jo generava preguntes clous a l'inici, l'any 2010 o així, no existia aquí una pregunta clous, no existia aquest editor i tot això d'aquí ho posava, m'havia de saber jo la codificació que havia de posar. Això ha millorat moltíssim els últims anys. Fins i tot si et poses aquí dintre, vas amb el cursor aquí
i vens a l'editor de Closed, t'apareix la finestra de com has generat allò i pots fer modificacions. Que, per cert, no he dit, quan genereu una pregunta tipus Closed, el que s'ha de triar, pregunta, aquí al webinari, quan surt, crea una nova pregunta, són les que posa respostes incrustades Closed. Aquestes són les de tipus Closed. Veu que n'hi ha d'altres, doncs aquesta seria aquest últim. Mira, hi ha una pregunta, l'última que ha entrat pel xat, després et comento una altra. Hi ha dues cosetes, que sí. Preguntaven on es posa l'enunciat a la Closed. Doncs, bueno, com diu l'opció, no? Són preguntes incrustades a l'enunciat, no? A la mesura que vas escrivint, sí, vas incrustant... Sí, és a mesura que estàs... si obres l'editor amb el... Aquí no tinc. Tinc el de close. Aquí. Quan jo he creat la pregunta, edito. Són com enunciats dintre d'un enunciat. Correcte. Les respostes estan dintre de l'enunciat. Se posa el títol i aquí es posa l'enunciat. I dintre d'aquí... doncs tu vas posant les subpreguntes, per dir-ho d'una manera. Heu de pensar que una clau són, és una pregunta que conté subpreguntes. I dintre de l'enunciat tu pots posar aquí de diversos tipus. Dius la capital de França és, i aquí dius, vale, doncs aquí donaré opcions, multi-choice, afegeix, i aquí poso Barcelona, i aquesta és incorrecta, posaré París, es pot, París, i aquesta seria la que té el 100%, i aquesta seria Roma, i qui contesti Roma, a més, li desconto el que jo vulgui, un 20%. Vale. Insereix i ja has creat aquí, l'estudi em volia, la capital de França és, i després aquí hauria de triar. I llavors tu pots continuar la pregunta, dius, i té, i ara, habitants. I té no sé quants habitants, i té, doncs, ara, entre aquí mitja, aquí mig, tries, ara, una resposta numèrica. Afegeix i dius, no sé, no tinc ni idea de quants habitants té París. Anem a suposar que són 5 milions. Pam, pam, pam. I donem un marge d'error de, a veure, 100.000 amunt o avall. Insereix. I a l'enunciat, i aquí podríem anar afegint totes les subpreguntes que jo volgués. I què és el que li sortiria... almenys una pregunta canviat, a veure si m'ho admet, igual no, encara no ha actualitzat, però vaja, aquesta seria és el tipus de pregunta aquest que es fa servir quan fem anglès, no? que tenim un text i hem d'anar posant paraules pel mig, no? Hem d'anar completant el text i potser l'ajuda en té un text així incrustat. Ens preguntaven també, quan ensenyaves les fórmules de les preguntes calculades a la wiki del Moodle, si són les mateixes que utilitza l'Excel. Però jo, és que, com que no tinc l'Excel controlat, m'apunto i li pregunto. Són poquetes, no?, en relació a l'Excel. Tot està molt més limitat. A l'Excel tenim un munt de funcions, però un munt, i estadístiques, matemàtiques... De cerca, tenim un munt de funcions i aquí estem super, super limitats. Primer, s'ha de posar la resposta en una sola fórmula i després, per cert, si veniu aquí i busqueu a Google, per exemple, podeu fer-ho des de l'ajuda, calculades Moodle, que moltes vegades acabem abans aquí. També arribem a la documentació de Moodle i tipus de pregunta calculada i també veiem aquí les
les diverses funcions, però ja veieu que són moltes. Qui estigui acostumat a treballar amb Excel veurà que estem molt més limitats que Excel. Primer, perquè la resposta ha d'estar en una sola fórmula i, segon, perquè les funcions que podem fer servir, doncs ja dic que estan molt limitades. Jo, per exemple, en estadística no puc fer servir les fórmules de, doncs, de buscar probabilitats amb una normal o amb una TDStudent perquè si les hagués de programar, doncs s'han de programar, però i no estan com a funció aquí. I dintre les matemàtiques, doncs hi ha això, les bàsiques, màxim, mínim, logaritmes, exponencials, fer una potència i les trigonomètriques, no hi ha res més. A banda de les aritmètiques, sumar, restar, multiplicar i dividir. Bueno, en principi no tenim cap més dubte a recollir. No sé si hi ha alguna coseta més, algú que vulgui intervenir, algú que vulgui preguntar amb el micro. I si no, ja ho deixaríem aquí.